Hola, buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Jordi, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola. José, ¿qué tal? Núria? Hola. Hola, molt bé. Bueno, vull veure tot això, vull que m'ho expliqueu bé i vull veure que tinc moltes ganes i molta il·lusió, que això ha de ser un edifici fantàstic. Ara te l'ensenyem tot. Molt bé, fantàstic. Xerrem primer un poquillo y después anem veient tot. Hola, buenas. Bueno, una nova entrega de les Marselles de Paco Agulló, una entrega molt especial, especialment per la ubicació en la que ens trobem, no? Una ubicació que poques persones han pogut veure, som uns privilegiats, els espectadors de les Marselles de Paco de pàgina 66. Tinc així un convidat també molt especial, Josep Jorné, què tal, José? Com estàs? Molt bé, molt bé. Perfecte, José. Bueno, José és l'arquitecte del pavelló... Uno dels arquitectes, justament en Núria, tens tota la raó, Núria Vicent. Sou els dos arquitectes del pavelló i del gimnàs i dels laboratoris, les noves instal·lacions en les que compta l'Escola Politècnica, la EPSA, la coneguda EPSA, el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica. José, perdona, anem a començar un poquet cronològicament. Un poquet com es crea aquesta instal·lació, això era l'antic aparcament de la Politècnica. Sí, això era l'antic aparcament, que tenia unes 250 places, va ser una instal·lació executada provisionalment durant un temps i en quant que la universitat va poder tindre una dotació pressupostària per executar aquestes instal·lacions deportives, i a banda de l'aparcament es va considerar, es va fer l'execució d'un concurs al qual vam assistir diversos equips i vam ser afortunats en obtindre-lo. I en quant al programa era bàsicament mantindre sobretot el que és la mateixa número de places d'aparcament que estaven soterrades, efectivament, i a banda d'això fer una sèrie d'instal·lacions en base a un programa previ que tenien, que era un pavelló multiusos, que és on ens trobem ara actualment, un gimnàs que fora el més versàtil possible i sobretot el més despejat possible, perquè ja saps que els gimnasis al final acaben sent puestos menuts baixets i ahir es produeix molta calentor de la gent que fa deport. I a banda d'això, inicialment a la part de dalt de l'altre cos de l'edifici hi havia un saló d'actes, un saló multiusos que volia destinar-se a diferents històries i per motius pressupostaris de la no possible ampliació de lo que és l'edifici de Carbonell per part del Politècnic i també de l'escola es va considerar la possibilitat de canviar el seu ús. En definitiva, un saló d'actes o una instal·lació multiusos que tenia dues altures s'ha reconvertit en dos plantes completes de laboratoris d'investigació, exactament elements docents per poder completar el programa que té l'escola i que tinguera colmades les seues necessitats. L'escola també té una part d'investigació molt important, entonces aquests laboratoris completarien. Molt bé, perfecte. Els pàrquings estan soterrats. Així on estem hi ha 3 plantes de pàrquing i després en l'altre edifici n'hi ha una degut al desnivell del terreny. Expliquem coses tècniques, un poquet de datos, expliquem un poquet perquè la gent es faci un poquet compte de... La superfície construïda total aproximadament té uns 12.500-13.000 metres quadrats construïts, dels quals més de la meitat estan soterrats degut al desnivell del terreny i bàsicament són 100.500 d'aparcaments i després el reste per l'altre tipus d'instal·lacions. Si a casa després no hi ha que contar un poc el programa i tota la història, o si no es conta el programa i després hi ha que contar un poc de materials. I el pressupost per el qual es va licitar aquesta història era de 6 milions de pressupost d'obra, perquè això està desglossat en 2 parts. Obra i instal·lacions, hi ha una contracta d'obra i una contracta d'instal·lacions. El d'obra concretament, que és el que ens afecta, és de 6 milions d'euros d'execució material, que sense IVA de contracte són 100 milions. En total. En principi la modificació del projecte ha sigut un modificat tècnic, això implica que no ha hagut un increment de pressupost, s'han acoplat i més o menys l'empresa també ha comprat les històries, Acciona, l'empresa és Acciona, l'empresa de la contracta d'edificació és Acciona i la d'instal·lacions és Fulton,
Fulton, Sí. són una empresa. Fulton, Vale, vale. S'encarregarà d'equipament. Sí, està encarregat d'equipament i, bueno, bàsicament ja està. No sé si vols algun altre Jo era tema. un poc parlar de la instal·lació en la que ens trobem, que és un poc l'emblemàtica, el pavelló. Estem veient, per exemple, molta madera, estem veient un poc com plantegeu l'obra, el pavelló en concret. El pavelló és un pavelló que tenia que ser el més càlid possible, el més aïslat possible, perquè no hi hagués reverberacions. El problema dels pavellons sempre és que tu entres allí i fan un ruïdo que Déu. El tema era que no el fera, si el fijes per una banda de la madera, hi ha una sèrie de tableros per la part de dalt i per la part de fora, que són aislants acústics, i que conformen el sàndwich de coberta, que després està coberta per xapa de zinc, per acoplar-se un poc a la construcció tradicional i per la integració i el respecte al casc històric on estem ara. Molt bé, també, molt xulo. Perfecte. Pues jo crec que Núria ens explica un poc la part com s'estan evolucionant les obres, plaços i tal. Molt bé, pues lo que... José, moltíssimes gràcies. A tu. Bueno, jo crec que després de que José Jornet ens ha explicat un poquet les parts més tècniques de l'obra i tal, jo crec que estaria bé parlar amb Núria Vicent, que ens explicara la seva evolució. Núria, què tal? Molt bé. Com estem? Molt bé. Perfecte. Jo crec que és això, fes un poc la idea quan comencen les obres, en quin moment estem, el plaç de finalització, un poquet cronològicament, com estaria? Pues en aquests moments estaríem pràcticament ja sobrepassat un any i mig des del començament de les obres. En principi el pla està previst de finalització de les obres en novembre, a principis de novembre, i perquè ara ja estem en una fase pràcticament de tancar. Estem tancant façanes, entrant dins i bueno, pues ja d'un ritme l'obra ja interior de finalització, de falsos techos, o sea, com així les instal·lacions són dos contractes, com t'ha explicat molt bé José, i ara estem en la fase ja d'anar acabant i rematant. Joir, no? Un poquet que es diu, no? Ara ja el que és la base està... La base està feta, que és el que més ens va costar d'eixir, és a dir, els fonaments, tota la part que quedava soterrada, va ser una obra molt més laboriosa i també ens va pillar en hivern, amb la qual cosa tot retrasa un poc més, però ara ja estem dalt. Ja està, ja es veu, ja podem veure que està ja la que és la construcció. També es trobeu el fet del terreny, no? Hi ha un desnivell molt important. Entre la façana de dalt i la façana de baix pràcticament hi ha 2 plantes i mitja de desnivell, amb la qual això permetia també que l'edifici tingui un poc de joc a l'hora de les accessos i de les entrades principals, i a l'edifici s'accedís inicialment i finalment també per el centre entre els dos blocs que existeixen molt ben diferenciats, on està l'escala principal, i a partir d'ahir hi ha dos desnivells, un que va avall i l'altre que va amunt. Ara heu jugat un poquet en això, no? Sí, en el desnivell. El que podia ser un inconvenient, heu sabut adaptar-lo, no? Sí, ha sabut. Vale, perfecte. Què podem dir un poquet del pavelló? Ja ens explicava, però determines, per exemple, el parquet, podrà jugar a bàsquet... Sí, en principi el pavelló està previst per tindre multiusos en quant a jocs esportius, és a dir, des de futbol sala fins a bàsquet, fins a 2 pistes transversals de bàsquet més menudes, d'estes que també té vòlei, o sigui, és suficient per a poder abastir qualsevol tipus d'este esport. I l'acabament és en vinílic, és un acabament esportiu, pràcticament com el mateix que està previst, que està ja executat en el poliesportiu que tenen en València, que ha funcionat molt bé i continuem tenint aquest tipus de paviment perquè serveix pràcticament per a tots aquests usos esportius. I parlant del gimnàs, per exemple? Sí, el gimnàs té un altre tipus de paviment, un paviment molt agradable, molt càlid, és molt paregut al corxo, que en València ha funcionat molt bé degut a que en el gimnàs es fan altre tipus d'esforços, entonces és un paviment que funciona molt bé com a tatami, com a moltíssimes, per a poder practicar des de l'spinning fins al
Sí, diferents modalitats, un poquet... És molt duradero i és un paviment, la veritat és que és molt càlid. Molt bé. I mos quedaria els laboratoris. Sí, els laboratoris com estan sí, exacte. estructurats. El nucli principal, a partir de la segona planta, es converteix en la zona de laboratoris. Els laboratoris tenen un paviment, i si ja és un paviment més normal, al final s'ha fet en terrazzo, i sí que ja, vamos... És una cosa... Quan serien, per exemple? Quants laboratoris estem comptant? Depèn, hi ha 2 plantes i depenent de les necessitats que ha tingut el Politècnic, estaven partides, n'hi havia crec que 8 i 16. L'únic que passa que algunes les han unit per fer espais més grans, perquè depèn de les necessitats, però es queden una cabuna important, tenen 30 metres i si no en tenen 60, és a dir, tenen en orientació sempre a una part o a l'altra. O a l'altra, perfecte. A est o a est. Això també heu comptat en això. Sí, que ha sigut molt important perquè el sol així ha tingut una incidència important, sobretot en la zona oest. En la zona oest, perquè clar, així és important per les vesprades, el sol és agressiu. Per això l'edifici està pràcticament completament en lames per intentar protegir i controlar un poc l'entrada del sol. Per poder inclús no tindre que gastar tanta energia per poder que siga un poc més... També ens servisca com a via d'energia. Sí, perquè realment a oest i a est també. Molt bé, perfecte. Ara fem una volteta i ens ensenyeu i així podem veure un poquet tot en què consisteix. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies. A vosaltres. Perfecte. Acabem un poquet parlant en Jordi, que Jordi ens expliqui tot el tema, Jordi Segura, que ens expliqui tot el tema esportiu de la Politècnica. Jo crec que ja, a part d'haver parlat amb els arquitectes del projecte, estaria bé parlar amb el subdirector d'esports de la Politècnica, que és Jordi Segura. Jordi, què tal? Com estàs? Molt bé. Molt bé, Jordi. A veure, explica'ns un poquiu perquè, clar, aquesta instal·lació estem veient que és preciosa, que en el moment que s'acabi serà fantàstica, però també tindrà molt d'ús, perquè en la Politècnica la gent fa molt esport. Els xavals, els alumnes... Explica'ns un poquet com és el funcionament intern. Sí, efectivament. Una part fonamental per als estudiants és que puguen esplaiar-se en els temps d'oci, quan tinguin una estona de temps lliure, i ahí està l'esport. Este pavelló sorgeix d'una necessitat històrica que ha tingut sempre el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, tindre un pavelló d'esports, unes instal·lacions esportives en condicions i a l'altura del que és el campus en si. Fins ara han pogut apanyar-se, gràcies a la bona voluntat de l'Ajuntament, mitjançant convenis, han pogut apanyar-se, però a partir d'ara, des de luego, tindrem unes instal·lacions més que dignes per als alumnes. Els alumnes, aproximadament, l'ús és aproximadament del 50% dels matriculats utilitzen les instal·lacions esportives. Estem parlant d'unes 1.000-1.200 persones. Així podem, en aquest pavelló, volem dur les competicions que tenim internes de futbol sala, de voleibol, de bàsquet, i deixarem algunes que no es poden fer així, com tenis o futbol 7 en el poliesportiu. Però, per altra banda, també podrem disposar ara de la sala de musculació, una sala de musculació més ben equipada, i algunes sales per fer activitats, com bailes de saló, taekwondo, pilates, etc. Molt bé, perfecte. Doncs estem parlant d'això, no? Era una necessitat perquè els xavals, la gent ens demanava un poquet, i això també potenciarà el fet de tindre-ho al costat, no? Jo crec que també els xavals mateixos poden tindre-ho ara més a la mà, no? Sí, efectivament, avui en dia un campus universitari modern no s'entén sense una sèrie d'instal·lacions annexes. En aquest cas, el poliesportiu o este pavelló esportiu ve a suplir aquest buit que teníem nosaltres així en Alcoi. Hi ha que tindre en compte que un alumne que es matricula en Alcoi té que tindre, en el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, té que tindre també les mateixes facilitats o recursos que un que es matricula en València. Entonces, proporcionalment, això ens dona ja una categoria, un estatus d'equitat amb els alumnes que es matriculen en el campus de València. Molt bé, estaríem ja un poc completats. Sí, sí. Molt bé, i un poc per acabar ens quedarien els laboratoris. També els laboratoris, també aquesta part important, no? A l'hora de... No és el teu, però que també completa un poc més l'oferta. Efectivament, no és el meu, però puc comentar-te que sí.
La investigació en el campus d'Alcoi ha crescut exponencialment des de fa aproximadament 10 anys, el número de professors doctors, el número de seccions d'investigació, el número de publicacions en revistes indexades, i tot això ens du que necessitem nous espais d'investigació, nous laboratoris, nous espais on es potencien les sinergies de grups d'investigació i augmenta la producció científica tan important avui en dia en la universitat, perquè avui en la universitat el paper docent és predominant, però la universitat té un pes molt gran en investigació i en I+D, sobretot transferible a l'empresa. És ahí on entra aquesta nova instal·lació, aquest nou edifici, que ens possibilitarà augmentar els nostres ràtios en aquest aspecte. Perfecte, doncs jo crec que acompanyat dels arquitectes peguem una miradeta i si no ho veiem in situ. Som els privilegiats que podem veure per primera volta un poc ja com estan aquestes instal·lacions. Acompanyem-nos en el recorregut.